a veure com utilitzar i com configurar la pinça de SMC, la model LE que tenim a l'institut. De moment el que hem fet ha sigut instal·lar el programa, l'Ad Controller i els drivers. Val? Per tant, una vegada ho tenim ja tot connectat, tenim connectada la càmera, tenim connectada la comunicació de la càmera de la pinça, perdó, tenim connectada la comunicació de la pinça amb el PLC, obrim el Ad Controller i tenim dos modes de funcionament. Nosaltres sols anem a veure el mode normal. El primer que hem de fer és indicar en quin com tenim connectada la càmera. Per què? Perquè si no ho fem, quan intentem arrencar la càmera, ens dirà que el com no és el correcte i que no podem fer-ho anar. Com sabem en quin com està connectat? Pues hem d'obrir l'administrador de dispositius. Administrador de dispositius. I així hem de veure on està connectada la càmera. Això podem veure en puertos com LPT. I ahí tenim que la meva càmera està connectada al port sèrie COM 3. Val? Per tant, el que anem a fer és anem a obrir. En Action, bueno, primero se me queixa, en Action, System, Setting, así hem de seleccionar COM 3, ¿vale? Seleccionem ahí COM 3 y en principi ja tindríem establerta la comunicació. Tanquem el programa, tornem a arrancar i ara ell ja agafa tota la configuració que té la pinça. Vaig a posar-ho en la pantalla més reduïda perquè vull que estiguem veient la pinça al mateix temps, he connectat una webcam. I així tenim diverses finestres, ¿vale? Així tenim la finestra d'estatus, on podem veure l'estat actual de la pinça, ens diu en quin pas està, el model de la pinça i, el més important, la seva posició. Així tenim una sèrie de marques que ens indica si la càmera està funcionant o no. Si està parada, si està encesa, si està a punt, si ha botat l'alarma. IMP vol dir que està en posició i Busy s'activarà quan estigui la pinça en moviment. Val? Tenim la finestra Teaching, que la podeu obrir en View Teaching. I per a poder començar a fer moviments, el que hem de fer és entrar en mode monitor. Fem clic en mode monitor i ja estem connectats a ella. En això que es permet? Pues en això es permet desplaçar la pinça de forma manual. Si diguem que torna a l'origen, ella torna a la posició inicial que correspon en un mil·límetre. Aquesta pinça té un abast de 0 a 10 mil·límetres. Si jo va fent clic en lloc, podem veure com la pinça va obrint-se a poc a poc. Val? Ella obri durant el temps que estem apretant. Apreta així i pues, també l'anem tancant. En això el que fem és avançar aquesta distància que tenim així apuntada. En aquest cas seria un mil·límetre. Cada vegada que jo apreta, ella s'obri un mil·límetre. Val? I així tenim la seva posició. Podríem canviar la velocitat i fer que anara més ràpid. Val? Podem veure com així va molt més ràpid. I si diguem que torna a l'origen, doncs torna a l'origen. ¿Vale? Què més? Això respecte que seria el teaching, el control manual. Així tindríem el step data, que també es pot obrir fent clic així i anant a step data. En step data el que fem és indicar-li diferents posicions. Tenim fins a 2.000 possibles posicions. ¿Vale? En aquestes fotos que tenim així podem carregar des de la pinça fins al PC o del PC a la pinça perquè la pinça tinga guardats i seus moviments, o el driver, millor dit. El que vaig a fer és copiar els valors que té la pinça i ara ell està agafant la informació que hi ha a la pinça. ¿Vale? I tenim aquests quatre moviments. Cadascun dels moviments pot ser absolut o relatiu. Jo vaig a deixar-los tots absolut, però bueno, relatiu l'únic que faria és desplaçar-se una distància determinada des de la posició actual en la que està. Després veurem què representen cadascun d'aquestes columnes, però bueno, bàsicament la primera és la velocitat, la segona la posició en la que anem, la seva acceleració, i el Pushing Force i Trigger Level, això ho utilitzarem quan vulguem agafar peces. ¿Vale?
El pushing force és la força que farà respecte al percentatge total. La força total depèn del model de pinça. Este crec que pot fer fins a 100 newtons, per tant, el 100% correspondria a 100 newtons de força. El trigger level és el valor en el que ell considera que ja ha disparat. Després això ho veurem amb més calma. La força que fa, la força de desplaçament, l'àrea, el que fa és indiquem una àrea mínima i una àrea màxima a partir del qual ell activarà una eixida que serà la eixida àrea, ¿vale? Per si volem fer alguna espècie d'aproximació o alguna cosa eixida. I en position això també s'utilitza quan estem agafant peces, ¿vale? Però bé, de moment anem a centrar-nos en la part del posicionament, que és el desplaçament de la pinça avant i arrere. Per tant, si jo faig clic en una posició, pues puc veure les seues característiques. Ací dalt, el que podem fer és desplaçar la pinça a cadascuna d'aquestes posicions. Vaig dir que vaig a la posició 0, que correspon a 0 mm. Ara mateix estic en 1, per tant, es tancarà un poquet. Per anar a este pas o a esta posició, faig clic en Step i tanca. Si seleccione el punt 1, anirà a la posició 10 a una velocitat de 20 mm per segon. ¿Vale? I així pues, aniria provant les diferents posicions. ¿Vale? També tenim la possibilitat de fer una prova en moviment, ¿vale? Per això tenim dues opcions, o fent clic ací en Go, que se'ns obri aquesta finestra ací, o bé en Drive Test és exactament la mateixa finestra, ¿vale? I així que podem fer és anar afegint punts per a que faci una seqüència. Per afegir un punt, l'únic que hem de fer és Add, i ahí podem triar-li una de les posicions que ja té gravades, que s'espere o que vote a la part de la posició, ¿vale? Jo així he posat que vaig a la posició 1, que s'espere 500 mil·lisegons, que vaig a la 2, que vaig a la 3 i finalment que vote a la posició inicial. Sí, li donem a Return Origin, ell torna a l'Origin, com sempre, un mil·límetre, i a partir d'ací, si fem Go, ell anirà realitzant tota la seqüència. Vegeu com va fer la seqüència, ell va avant i darrere i arreglat. Val? Quan li donem a Stop, ell para. Vaig a dir que torni a l'Origin. Val? Bé, ara el que anem a fer és anem a utilitzar la possibilitat de que ell agafi peces. ¿Vale? Això és un poquet, pot ser un poquet confús, però bé, no, si anem a utilitzar esta gràfica per entendre-ho millor. Quan vosaltres li diguem que faça o que agafe una peça, ell primer es posiciona en la posició que indique i se passa. ¿Vale? I a continuació ell avança la distància que posem en el camp Impost, ¿vale? Per tal d'agafar. Ell utilitzarà la força que li indiquem. Si no pot anar a la posició que li hem posat aplicant aquesta força, donarà error. I el trigger level el que fa és ens activa l'eixida corresponent a imposició, INP. ¿Vale? Per tant, ara jo per exemple vaig a dir-li que vaig a la posició 2, ¿vale? I vaig a dir-li que agafe la peça esta que vaig a posar-li, que és a sola així. Ara la peça podem veure que està ahí posada. Vaig a dir-li que faça una força del 60% que me dispare a partir del 20% i que el desplaçament que faça per agafar siga de 1 mil·límetre, ¿vale? Podem veure que aquests valors que jo anem modificant s'han quedat en blau, ¿vale? Per a transferir-ho a la pinça, el que hem de fer és descarregar-ho a la pinça utilitzant aquest botó i ara està copiant aquests valors ahí. ¿Vale? Vaig a dir-li que vaig a la posició 3 i ell s'ha parat en un 48, que ja és la posició que li havien posat, però podem veure que ell ha agafat la peça. ¿Vale? I ara sí, la peça la tinc completament agafada. La peça no cau.
val? Vaig a dir-li, vaig a tornar a la posició 2 per a que la solte, i ara ja la té solta, val? Bé, així en el tema d'agafar espècies hem d'anar en compte en el que li posem com a posició, en el que li posem com a distància de desplaçament. Una bona forma d'assegurar-nos que agafarà la peça bé és, jo vaig anar desplaçant això fins a que agafi la peça. Bé, ara ell ja no pot avançar més, està en 1,78, val? A veure. En 1,78 ja agafa, per tant jo el que vaig a fer és així, en aquesta posició vaig a dir-li get position i vaig a dir-li que avance un mil·límetre més, val? Per tant, torne a transferir . Vale, recordeu que tots els valors que canviem ells ens indica en blau. Val? Li dic que vaig a la posició 2 per a que solte i ara li dic que vaig a la posició 3 per a que torni a agafar. S'ha quedat en un 77, però com podem veure ell ha agafat. Val? És una qüestió d'anar provant i assegurar-nos que agafa bé les peces. Què passa si jo m'equivoque i posa així una posició massa estreta, de forma que quan agafi la peça o bé la xafaria o bé, si la peça és molt robusta, se trencaria. Vaig a posar així 1,25, la transferisc i anem a veure què passa. Val, pues bé, torne a la posició 2 per a que obriga i ara quan li dic que vaig a la posició 3 per a tancar, me bota una alarma. Val? Per què me bota l'alarma? Pues perquè ell intenta tancar, a lo màxim que ha arribat ha sigut a 1,49, per tant no ha arribat a aquesta posició, i l'alarma el que me diu és que no ha aconseguit arribar a la posició que li hem indicat. Val? Fail to achieve set position in set time limit. Per tant, ell no pot arribar i dona un error. Val? Per a resetejar l'error, l'únic que hem de fer és o bé fent clic en este reset, o bé faríem clic en este reset i a partir d'ací ja podríem continuar utilitzant la pinça. Pues, bé, en principi aquesta seria la configuració bàsica de la càmera, de la pinça. Espero que vos hagi quedat més o menys clar. Vinga, adeu!